aquest projecte de cooperatives d'alumnes és una iniciativa público-privada, una iniciativa de col·laboració entre l'administració i les entitats del món cooperatiu. I en aquest cas, la Direcció General d'Economia Social, Cooperatives i Tercer Sector, a través del programa ARACOP, ha tingut un paper clau en la creació i en la constitució de totes aquestes cooperatives d'alumnes i en el desenvolupament del programa. El Departament de Treball el que aposta és per difondre que hi ha formes diferents de treballar, de gestionar les empreses, hi ha formes diferents de consumir, hi ha formes diferents també d'oferir els seus serveis, i en el fons l'arrel comú de tot, com podeu veure a través de les cooperatives d'alumnes que he constituït, és molt senzill. És ser la persona al centre, és la democràcia, que és el bé principal que té la societat, portada a l'empresa. És explicar des de ben petits que hi ha una forma diferent de col·laborar, de treballar, de sumar necessitats entre tots, i que això fa que creixem com a persones, creixem, en el seu cas, com a empresa, i creixem com a societat. I animar-vos també a tirar endavant i fer més activa aquesta federació d'alumnes que heu creat, no?, els alumnes.cop. El nostre objectiu, d'alguna manera, és aconseguir que els nens i les nenes de demà, les que ara estan treballant i s'hagin d'incorporar al món del treball, ho facin amb la idea de que poden treballar junts, de que poden treballar amb valors democràtics, que poden treballar amb equitat, que poden treballar amb solidaritat respecte als altres, i aquests valors que viuen cada dia a l'escola, que siguin capaços de traslladar-los al món laboral, que segur que aleshores canviaran. Bona part de la filosofia d'Escola Sant Gervasi es fonamenta en aquesta idea. Hem d'ajudar les persones, les hem d'impulsar perquè siguin, no perquè siguin algú, sinó perquè siguin algú capaç de fer coses, a l'escala que sigui. Nosaltres, com a escola, som una cooperativa. No? I quan sempre que dic cooperativa intento separar molt el cu de l'operativa. No? Tots junts, decidim les línies estratègiques del centre, però després, a partir del moment que ja hem pres les decisions, ens podem tots a operar molt organitzativament, no?, com qualsevol altra empresa, com una empresa que fins i tot no fos cooperativa. La Gala i la Marina són de l'escola Petit Món de Castelldefels, l'Alba és de l'escola Gravi del barri de Gràcia de Barcelona. Per què hem fet una federació? Quin és l'objectiu? Bueno, doncs l'objectiu de la nostra federació és conèixer experiències d'altres cooperatives i tirar endavant i ensenyar, bueno, i a vendre nosaltres mateixes als alumnes que la cooperativitat és una forma que de cara al futur ens pot ajudar a ser grans emprenedors, però que no sigui una forma d'empresa, que sigui més una cooperativa, que hi hagi més solidaritat, ajuda als altres, col·laborar entre nosaltres. I ens agradaria, doncs, que això, aquesta federació, creixés i poder arribar a ser una gran federació de cooperatives. Hi ha principalment dos tipus, són les cooperatives que més venem coses al públic, que són més econòmiques, per dir-ho d'alguna manera, i després hi ha les cooperatives que ajuden amb els claquis, que és per recollir oli, cooperatives per les activitats que fa l'escola, per ajudar a entretenir els nens petits, i així més cooperatives totes en general, cooperatives per reciclar coses, com per exemple, xandalls de l'escola. Nosaltres el que fem és, de tant en quant, ens anem reunint per veure com va tot, i després, doncs, com que tenim projectes pendents, doncs anem cadascú amb el seu grup fent projectes com Banc del Temps i aquestes, i mercat d'intercanvi i ajuts al barri i tot això. Doncs ja veieu, això té futur, amb el suport de la Generalitat, la Federació de Cooperatives, les escoles cooperatives, la resta d'escoles de Catalunya. Segur que si ara són 60 arribarem a moltes més, i el model de cooperatives d'alumnes de Catalunya es consolidarà. Moltes gràcies per la vostra assistència i participació. Gràcies.